Sí, comencem avui. Començarem parlant de drets. Algú sap què és un dret? És una cosa que podem fer. Molt bé. I quins drets teniu vosaltres? Tenim el dret d'anar al pati. Ah, de sortir al pati, que això sí que us agrada, eh? Quins altres? Jo tinc el dret d'anar a casa. D'anar a casa? Jo tinc el dret d'anar a la piscina. Algun altre? Digues. Tenim el dret de treballar. De treballar. També tenim dret d'anar a l'escola. D'anar a jugar. Tenim el dret d'estudiar. Tenim dret a escoltar. I a vosaltres? Quin dret us agradaria tenir? Isaac. Voldria tenir dret a saber quan han pujat les beques per la investigació a Catalunya. Ara, a Catalunya, el dret d'accés a la informació pública és una realitat. És senzill i ho pots fer telemàticament a partir dels 16 anys. La informació pública és de tothom. Tens dret a saber. Apodera't. Generalitat de Catalunya.